Ara Mollet Esquerra ha donat a conèixer dues de les persones que aniran a les posicions capdavanteres de la llista per a les eleccions municipals del maig. Yasra Javet i Núria Bustos són dues joves que formen part de la candidatura i que ocuparan llocs principals. La Yasra va néixer al Pakistan i fa 15 anys que va arribar a Catalunya i és química, mentre que la Núria és molletana de tota la vida, filòloga catalana de professió i està vinculada a diferents entitats de la ciutat. No sortim a les llistes perquè tenim un nom i cognom diferent, no és per això, sinó nosaltres també tenim idees, nosaltres som molletans i molletanes, com qualsevol altre resident d'aquí, i tenim idees per millorar el nostre poble. El projecte de ciutat que volem dur a terme és com la millor opció per mi, perquè soc molletana des de sempre, perquè sempre he estat en tot el que he pogut i perquè m'agradaria que tirés endavant un Mollet millor. En aquesta batalla que tenim les dones en tots els àmbits, però les dones que ens dediquem a la política encara més, doncs el que volem és conquerir aquest poder real i compartir aquest poder real, perquè no hem vingut a posar la cara i a fer bonic, sinó que hem vingut a decidir també al costat dels nostres companys.